Hey ho, aquests són els últims discos que m'han arribat. N'hi ha un parell dels Misfits. Horror Show. És un directe. El primer directe del Walk Among Us Tour. I és una edició limitada, amb vinil en color. I un altre directe, Do the Devil a Daughter. També del 82, uns mesos després de l'altre, en directe a Los Angeles. Dofcos, Sueños Deceptivos, disco d'aquest grup de Califòrnia, de Latin Punk, cantant en castellà. I aquest disco ja feia temps que havia sortit. El que passa que estava esperant a trobar-lo, a veure si alguna distribuïdora europea el portava per aquí, ja que si no, amb l'enviament me sortia molt car comprar-lo des dels Estats Units. Último Salto és una reedició del EP que van treure l'any 2002, ara reeditat com a mini LP en 12 polzades. Quatre cançons molt bones i que porta un pòster. El problema és que el pòster és més gran que el disco i per guardar-lo és una mica problemàtic. Un directe de Decibelios entre moltes cometes, perquè en realitat és, no, el grup només hi ha el cantant, en Fry, i els altres components doncs, són músics contractats doncs, per tocar les cançons de Decibelios, ja que Decibelios es van reunir després de molts anys, el 2014, per fer una gira de reunió de tres concerts per Espanya, i després d'aquella gira en Fry volia continuar, els altres no, i doncs en Fry va decidir continuar amb altres músics amb el nom de Decibelios. I aquest és un directe que van fer a Mèxic el 2017, edició limitada, inclou CD, i porta aquestes cançons. I per fi, Ramones, It's Alive, edició 40è aniversari, Deluxe, amb el doble LP i amb els 4 CDs. Amb 4 concerts de la seva gira de 1977 per Anglaterra, de 4 dies consecutius, un dia el 28 de desembre, 29 de desembre, el 30 de desembre i el de It's Alive, que va ser el 31 de desembre. I sembla que aquestes edicions Deluxe s'acaben aquí perquè l'any passat no va sortir la de l'End of the Century i aquest any sembla que tampoc sortirà la de Please and Dreams. Per tant, és una llàstima, però aquestes edicions Deluxe es queden aquí, fins aquí arriben, fins al It's Alive. Decibelios saca las fuerzas de donde no las hay. De mayores nos gustaría ser los mismos que somos ahora. Por las noches tomamos copas con los colegas y los políticos todos prometen lo mismo, boina. Lo que més valorem d'una persona és l'autenticitat. I les Olimpíades, en 92, pensem no estar aquí.